I al final la gent que diga, bueno, doncs jo estic d'acord i ho accepte, va, o no ho accepte, el que siga, però que ho sàpiga. I crec que ja parla massa, que vosaltres, si voleu, em pregunteu. El tema de la basura. Pots explicar-ho tu, Salomó, la basura a l'altres? El tema de la basura, hi ha un tema que també nosaltres trobem pronte, el tema de les càrregues de confiança. Una de les crítiques que va fer el Partit Popular, i vam fer nosaltres la legislatura passada, va ser que hi havia molta gent que la va allí a dir com a càrrec de confiança, i que suposava un gasto enorme de l'Ajuntament. Què ha fet el Partit Popular? Només va entrar, es va llevar de damunt les càrrecs de confiança que havia donat el PSOE, i ara ja nosaltres tenim controlitzats més de 50 persones. Més de 50 persones que damunt ens és un poc complicat de saber, perquè cada un està col·locat d'una forma distinta, sense papers oficials, per mig d'empreses públiques o per mig d'empreses subcontratades, que és complicadíssim, no s'ho poden vostès imaginar. Lo complicat que és primer descobrir-los, lo complicat que és saber d'on cobren i lo impossible que és saber quan cobren. I una altra cosa més difícil de saber és què fan, perquè la gent, la majoria, no fan res. N'hi ha una xica, tu.